Moltes gràcies. Anem, com que hem volgut posar tants continguts, això ara va una mica apretat. Moltes gràcies, és un plaer per mi introduir el professor James Fraser. Ell és catedràtic d'Història i d'Educació de la Universitat de Nova York i la seva característica és que té tres elements que normalment no es donen en una mateixa persona. L'un és l'acadèmic, ell és historiador de l'educació, ha estat president de la Societat d'Història de l'Educació i ha treballat molt intensament sobre no només la història de l'educació, sinó sobre el procés i l'evolució en la formació de mestres als Estats Units. Una segona característica, en la banda aquesta d'acadèmic, ell té un altre element, va ser el fundador, el primer degà de Northeastern University a Boston, on va crear la facultat, just després de la segona característica, que crec que és rellevant, que és que va ser el líder de la Task Force que va reformar la formació de mestres a l'estat de Massachusetts en el model que apuntarà després. La tercera característica és que ell ha estat vicepresident, ara senior advisor, d'una de les fundacions més importants sobre educació, que és la Woodrow Wilson Foundation, dins la qual ell va promoure una fellowship molt important de suport als mestres. Aquesta combinació, un acadèmic que ha treballat en la reforma de les polítiques públiques en la formació de mestres, en els estàndards a l'estat de Massachusetts, ha presidit la conferència de degans a Massachusetts, en aquest moment està a Nova York, continua participant en aquesta fundació. De fet, aquest novembre va presentar a aquesta fundació un document en què parla de la importància de la residència, és a dir, del model similar al dels metges per la formació de mestres, i que a la vegada en aquest moment està innovant a la Universitat de Nova York en la formació de mestres, introduint això en un màster, crec que dona un perfil radicalment diferent. So, let me just turn into why is... Per què ets aquí, Jim? Endavant. Yesterday... Ahir vam tenir la primera sessió. Parlàvem de Finlàndia, de les escoles de Finlàndia. I ara ho hem sentit també. Ara canviarem de terç una mica. A vegades, començant així, el que fem és ser una mica escèptics. Va, Finlàndia és Finlàndia, Amèrica és Amèrica i la nostra realitat és totalment diferent. La qüestió és que Finlàndia fa 50 anys va tenir l'oportunitat de canviar les coses, Massachusetts fa 30 anys va tenir la possibilitat de canviar les coses i nosaltres també la tenim, la possibilitat de canviar les coses. Per tant, sobre els comentaris d'en Jim, crec que és important destacar, si més no, tres coses. El fet que aquesta experiència clínica, no? La residència, això dona sentit a la teoria i la gent no ensenya de la manera que els han ensenyat a ensenyar, sinó que ensenya tal com ha après, d'acord? Si no, no tindré una experiència diferent. Segona qüestió, el mestre ha de tenir una base intel·lectual. Si no té una base, si no ha activat aquest desig d'aprendre, que és l'aprenentatge que dura tota la vida, la formació continuada, és important crear aquesta voluntat, aquest desig per aprendre a l'hora de formar-se com a mestre. Això és molt semblant als inicis de la UAB aquí a Barcelona. Pensàvem això quan dèiem que... que els mestres de primària i de secundària han de conèixer, han de saber alguna cosa abans de poder ensenyar alguna cosa. La tercera idea es vincula amb això, amb aquest element, precisament. Nosaltres ens basem en la presumpció tradicional que ens diu que les escoles i les universitats transmeten alguna cosa. Quan mirem el nostre model educatiu, que passa a molts països, a més, ens quedem amb la idea que el que importa és el contingut i per això els mestres de nens més petits
tenen menys formació i cobren menys. En el nostre model donem per sentat que com més contingut puguis transmetre, més formació necessites i més important és la teva tasca. Avui per avui sabem que això no és cert, però l'estructura segueix sent la mateixa, es basa en els mateixos conceptes i això és el que intenta combatre en Jim. L'últim element que volia comentar, el model centralitat de control basat en aquesta confiança no és útil per promoure l'excel·lència. Ahir el consolat d'Amèrica, en Jim ho deia, vam tenir allà una esmorzalla, deia, pots intentar evitar que passin coses dolentes, però si no crees confiança no promouràs mai l'excel·lència. Abans el secretari castellà ho deia, estem en un procés, Catalunya té bones opcions de ser un estat europeu, doncs bé, amb aquesta possibilitat o sense, tenim l'obligació de pensar en el nostre sistema i què és forar en el nostre propi sistema i què va en el camí del que volem ser. En el nostre sistema educatiu sabem que tenim, doncs, des de primària, secundària, universitat, i secundària i universitat tenim o partim de la idea que tot és igual, que tota universitat és igual, que tot mestre és igual, que tot professor universitari és igual, que tot catedràtic és igual, en base al model tradicional, funcionaris, oposicions i com formes professionalment a una persona. Doncs bé, amb el sistema que tenim actualment, no és el tradicional que solíem tenir, m'explico, tenim consells locals que creen escoles com l'Escola del Bosc, Rosa Sensat, Pere Vergés, que tenen els seus directors i contracten mestres que no són funcionaris, a la Mancomunitat tenim un altre model de formar mestres que funciona bé, també vam crear l'Autònoma, que en lloc de funcionaris també va començar a contractar mestres i professors i va funcionar. Doncs em refereixo, en relació amb la xerrada inicial i la d'en Jim, que sentirem ara, jo crec que això ens hauria de convidar a pensar com trencar una mica esquemes, si realment ens importa l'ensenyament i l'educació. Sense més, ja et passo la paraula. Tens la paraula, Jim. I'm really honored to be here. It is... És un honor ser aquí i és fantàstic que m'hagin convidat en aquesta sessió. Vam començar aquestes converses a l'Eduard i jo a Nova York, que vam continuar aquí a Barcelona i ara extendre-la a tots vosaltres és una oportunitat magnífica per a una persona que ve de Nova York i que mai no ha estat aquí abans. Voldria donar les gràcies especialment a les persones que estan fent la interpretació simultània. És fantàstic poder mantenir aquesta conversa uns i altres entre diferents idiomes com si no es notés. Quan em van convidar jo vaig pensar, em sap molt de greu, és que no parlo espanyol, i em van dir, no passa res, la conversa serà a més en català. O sigui que encara estic més agraït per la traducció. I també agraeixo la intervenció del professor Labonen. I em sembla que m'emportaré la seva última diapositiva cap a casa dins la maleta. Em sembla que és un model que tots hem de poder aprofitar en molts llocs diferents, a més. Però la meva tasca d'avui serà parlar una mica de com va la formació del professorat als Estats Units en l'actualitat, l'any 2015. El paper que tenen les universitats, els crítics de les universitats i la competència que cada vegada veiem més dels sistemes no universitaris de formació de professorat. Em sembla que això podria ser útil ara que s'està replantejant com s'haurà de fer la preparació de professorat a Catalunya. Jo no he vingut aquí amb respostes ni amb cap fórmula màgica, però espero que sí que ens serveixi fer un diàleg. I doncs segur que ja hi ha moltes coses que jo ja m'emporto cap a Nova York i espero que això sigui un fructífer intercanvi d'idees. D'altra banda, no és gens fàcil això que se m'ha demanat, perquè la formació del professorat als Estats Units es troba en una fase de canvis constants. És una fase d'inestabilitat que em sembla que és fructífera, però en qualsevol cas les coses estan canviant a gran velocitat. Alguns dels que formaven professors estan creixent, altres van de cap a caiguda i les normes d'acreditació del professorat també van variant a marxes forçades
Així que si vostès o vosaltres en algun moment us sentiu confusos, doncs vol dir que ho esteu enxampant molt bé, que esteu rebent la informació molt clara, perquè en aquests moments tot això és bastant confús. Dividiré la meva xerrada en tres parts. Primer parlaré de com estan les coses ara pel que fa a la formació del professorat als Estats Units, sobretot a la ciutat de Nova York, que és on visc en aquests moments. Després voldria veure el context històric de tot això, no? Com hem arribat fins aquí, perquè jo de formació sóc historiador, així que tot li he de donar una mica el vessant històric. I després també voldria fer algun suggeriment sobre cap a on estem avançant o cap a on podríem avançar pel que fa a la formació del professorat al Regne... Perdó, als Estats Units. I veurem si aquests camins poden ser útils per Catalunya o si és millor tirar per altra direcció. Mirem una mica quina és la situació actual. Com he dit, pel que fa a la formació del professorat, ens vivim un moment molt interessant. El 1990, si algú volia ser professor en una escola pública, a la major part dels Estats Units, aquesta persona ja tenia claríssim que hauria d'anar a una universitat per formar-se com a professor. Allà, doncs, en una facultat de pedagogia o d'educació, en una universitat pública o privada que tingués una llicència del seu estat per formar professors. I aquest camí, anar a la universitat, era el camí per fer-se professor. Avui, menys de 20 anys després, en canvi, hi ha un ampli ventall de camins diferents per fer-se professor. Hi ha la possibilitat d'anar via universitat, igual que en els anys 80, principis dels anys 90, però també hi ha altres opcions per preparar-se com a professor. I s'han replantejat molt les estructures i s'han creat models molt nous que dediquen més temps a estar a les escoles i menys temps a estar a l'aula, menys temps a les aules universitàries, com passava la majoria de programes de formació de professorat universitaris fa 20 anys. I després hi ha altres opcions. Aquests proveïdors de formació de professorat alternatius que formen professors fora de les universitats completament. És gairebé impossible fer un seguiment de tot aquest ventall de recursos i poca gent entén exactament o sap quina seria la millor opció per a un que aspiri a fer-se professor. Les universitats i aquests formadors alternatius tenen moltes maneres d'abordar la formació dels professors i uns arguments molt coherents que justifiquen per què la seva manera de fer és millor que totes les altres i les altres són de segona categoria. I hi ha un debat molt potent en les reunions nacionals sobre com preparar millor els professors, però la realitat és que tots aquells als quals ens preocupa, doncs vivim en un món molt diferent del món que teníem fa 20 anys. Fa 20 anys, si un volia ser professor, anava a la universitat, feia un curs o anava a l'escola de formació de professorat, i ara doncs el 40% dels nous professors que s'estan contractant als Estats Units venen precisament de formacions alternatives, que no són les típiques de l'escola de formació de professorat. Això és una cosa radicalment diferent. Això significa que ara, que les escoles de formació de professorat siguin una mica les titulars, no?, de formar professors, doncs és una cosa que pot desaparèixer molt de pressa. I pot ser bo o no tan bo. En el centre d'aquests debats sobre com preparar els professors, la majoria doncs defensen que el seu mètode és millor. Per als professors de les universitats, els agents estatals o els administradors de les escoles que contracten a professors a les conferències internacionals, sempre hi ha una gran dificultat per treure l'entrellat de com funciona això de la preparació del professorat als Estats Units. Una de les coses que jo voldria destacar és que jo no conec a fons el funcionament de la formació de professorat aquí a Catalunya. Sé que en molts llocs a Europa la formació dels professors de primària pot ser molt diferent de la formació dels professors de secundària. I pel que fa a l'estructura que segueix la formació, als Estats Units no és així. Des dels anys 30 la formació del professorat tant per als nanos de primària com als de secundària ha seguit la mateixa via. Tenim diferents cursos, es fa la formació en una escola amb el grup d'edat per al qual s'està preparant un, però les expectatives són les mateixes tant per als professors de primària com per als professors de secundària. I una altra cosa que cal recordar dels Estats Units és que el govern federal té molt poca autoritat que en la majoria, molta menys que en la majoria de països europeus. N'ha anat recuperant cada vegada més en les darreres dues administracions, o els dos darrers governs, però
continua sent un actor secundari. Bàsicament són els estats, és a dir, el que seria l'equivalent de les comunitats autònomes, els que estableixen la regulació de la normació, de la formació de professorat, i doncs n'hi ha 50 de models diferents, i hi ha moltes institucions privades, moltes institucions filantròpiques que donen molts diners a tot això i que marquen les seves polítiques, i el fet que les universitats rebin l'acreditació d'associacions privades que estan formades per les universitats mateixes i per escoles professionals, doncs, òbviament, marca molt els criteris que se segueixen a moltes de les facultats i moltes de les escoles de formació de professorat. Però veiem quins són els reptes als quals ens enfrontem. El 20 d'octubre de 2013, al New York Times, un columnista, el Bill Keller, va publicar un article que es titulava «La indústria de la mediocritat». De seguida s'entenia a quina indústria es referia. Ell havia pres prestat aquest títol d'un informe sobre programes de formació de professorat. El Consell Nacional sobre Qualitat de Formació de Professorat i Kate Walsh, que va escriure l'article, explicava, després d'una llarga cadena de reportatges, articles, etc., que l'opinió preponderant entre aquests estudiosos era que, en opinió de moltes persones dels Estats Units, educadors, líders polítics i ciutadans, la formació del professorat dels Estats Units es trobava en una crisi. No n'hi havia prou en dir que es trobava en una situació de ser la indústria de la mediocritat, sinó que estava en una situació terrible. Nosaltres no tenim classificacions de PISA, però vaja, sempre ens preguntem per què tenim tan mals resultats entre els nostres alumnes. En aquest context és fàcil culpar els programes de formació de professorat i acusar els programes universitaris i dir, doncs, que ho haurien de fer millor. Sense cap mena de dubte, esclar que sí, crec que la formació del professorat es troba en una època de crisi. Però d'altra banda, també penso que totes les universitats es troben en crisi, totes les carreres universitàries, i hi ha grans debats sobre quin valor té un títol universitari. Quina importància té la recerca universitària, que és tan important per la promoció de les facultats i dels professors de les facultats, però que potser no és molt útil de cara al futur. I també hi ha un gran debat sobre quines seran les qüestions que seran més útils per al futur. Jo penso que la formació de professorat està una mica sent el cap de llança d'aquest replantejament de quin és el paper de la universitat en la societat, en el conjunt de la societat. És un procés molt interessant i la veritat és que val la pena observar-lo de prop. Des de la meva perspectiva, com a membre del professorat d'una escola de formació de professorat universitària i exdegà d'una altra facultat, les escoles de formació de professorat, doncs, són una cosa que tinc molt present, jo, no? Nosaltres sabem que hem rebut moltes crítiques i que se n'ha fet moltes reestructuracions. Els que estan oferint formació per vies alternatives també estan rebent les seves pròpies crítiques i també estan repensant en gran part la seva tasca. Fa poques setmanes el New York Times també va publicar un article en què deia que cada vegada hi ha menys cada vegada hi ha menys dels millors alumnes que volen anar a formació de professorat. Deien, doncs, entre altres coses, que potser ara que s'ha acabat la crisi econòmica hi ha molta gent que són bons estudiants i que ja no volen entrar passar a ser formadors o ser professors perquè tenen altres oportunitats en altres camps, no? Però també Teach for America, que és com el gran sindicat o la gran associació de professorat, doncs és menys atractiva per moltes altres raons, que potser també valia la pena que replantegés moltes coses. Quan s'està parlant de les crítiques de les universitats de formació de professorat i els altres formadors alternatius, hem de pensar ben bé en qui estem criticant. Mirem aquestes alternatives a les facultats de formació de professorat. Teach for America és com si diguéssim l'avi de totes aquestes escoles o sistemes alternatius de formació de professors. És el que es coneix millor, del que se'n parla més. Ells són els que contracten els millors que surten de la universitat, els donen un programa de formació d'estiu i, a canvi, doncs, aquests alumnes, aquests estudiants, es comprometen a anar a treballar
allà on els toqui. Moltes vegades van a barris pobres, doncs, del Mississippi rural, Alabama o de Geòrgia o a Los Angeles o Washington, en els barris més desafavorits, i estan contractant a alguns dels millors universitaris que surten de les facultats i ha pujat el llistó. Un quart dels que es van graduar a Yale van demanar anar al TFA, a Teaching for America, a aquests cursos de formació de professorat, i això, doncs, és molt important. A més de Teach for America, hi ha moltes altres escoles públiques que, de les finançades per als ajuntaments, que es diuen charter schools, també tenen sistemes de formació de professorats, de professors, i ho fan basant-se en l'escola. Hi ha com una mena de sistema de residència de professors. Va començar a Boston, ara també n'hi ha a Chicago, Filadèlfia i a Seattle, a Washington. Allà, doncs, hi ha una organització independent que crea un programa de residència d'un any sencer que té una relació més o menys no gaire estreta a la universitat, o sigui que bàsicament la formació del professorat es fa a l'aula dins d'una escola normal, dins d'una escola pública. I després tenim altres universitats privades amb afany de lucre, per exemple la de Phoenix, que té formació online, pots fer formació del professorat a distància. Amb tot aquest ventall de possibilitats, doncs, qualsevol generalització sobre com són aquestes ofertes de formació alternativa, igual que qualsevol generalització sobre el que fan les universitats en general, doncs està condemnada a errar, perquè hem de referir-nos més específicament a quina escola o quin sistema de formació ens referim quan parlem de cada cosa. Quan es critiquen aquestes formacions alternatives, la crítica és, no té gaire història, no? Perquè no fa gaire temps que existeix, però en canvi la crítica a les universitats de formació de professorat sí que existeix des de fa temps. El 1953, Arthur Bestor va publicar un llibre que es titulava Les terres ermes de l'educació, la retirada de l'aprenentatge de les nostres escoles públiques. I aquí es culpava, òbviament, a les facultats de formació de professorat, i deia, en lloc d'aprofitar la possibilitat per crear un abordatge professional a l'educació, les facultats de pedagogia o de formació de professorat, doncs, estan donant cursos pedagògics o de pedagogia que no serveixen de gaire. Bàsicament, millor, doncs, culpar a les facultats d'educació per crear aquesta aliança amb moltes universitats i moltes escoles que les aïlla realment de la universitat. Al cap d'un temps, doncs, es va començar a fer una crítica similar. 10 anys després va ser James Corner de Harvard, i també alguns de Harvard, que també van dir el mateix, bàsicament que no hi havia una formació prou sòlida del professorat a les facultats. És una crítica que s'ha mantingut fins a l'actualitat, però en realitat, d'on venen totes aquestes universitats de formació de professorat a Finlàndia? Han tingut la possibilitat de replantejar-s'ho tot, la seva societat i la seva educació, després de la Segona Guerra Mundial. Aquí a Catalunya s'està fent actualment aquest procés de replantejament generalitzat. Als Estats Units, la formació del professorat no sempre s'havia fet a les universitats. La majoria dels meus companys, però, d'això se n'obliden, perquè fins als anys 30, fins al 1930, bàsicament, el que es pensava era que qualsevol persona prou intel·ligent podia ensenyar. Si tu has estat a l'escola, doncs ensenya. Així que es contractava molta gent com a mestres i ensenyaven durant èpoques breus i després passaven a fer una altra mena de feina. En el 1830, l'era de les reformes de l'escola, l'era de la gran reforma educativa, es van introduir molts canvis. Es va allargar l'any lectiu, l'educació va passar a ser més obligatòria, els alumnes estaven a l'escola més anys, i els reformadors també van crear el que s'anomenaven les escoles normals. Eren unes escoles concretes per preparar els professors. Al principi eren com d'escola, primer per les escoles de secundària, després per les escoles de secundària no obligatòria, després secundària obligatòria, primer es feia als estius, i la majoria dels professors del segle XIX als Estats Units van assistir justament a aquests programes de les escoles normals, escoles secundàries, i després van passar a ser professors d'escola primària com a conseqüència d'aquesta formació.
Només va ser a partir del segle XX que van començar les coses i van canviar molt de pressa. La Gran Depressió dels anys 30 va permetre que ara les escoles contractessin, seleccionar molt més. Hi havia molts aturats i podien triar els millors professors, així que van començar a pujar-se els estàndards. Després de la Segona Guerra Mundial, als Estats Units cada vegada es va fer més èmfasi en el creixement de les universitats i la formació dels professors va passar d'estar en mans independents, el 1945 és interessant, la majoria, després de la Primera Guerra Mundial, perdó, abans de la Primera Guerra Mundial o després, just després de la Primera Guerra Mundial, la majoria es formaven en aquestes escoles normals que portaven en realitat altres escoles. Després, dels anys 60, ja eren tots gent universitària. El tema de l'educació, o l'assignatura d'educació, s'oferia a moltes facultats. El 1948 hi havia 1 milió de professors als Estats Units i per les universitats van començar a fer càlculs, van pensar, molt bé, per què no formem professors? Perquè això sí que és útil formar professors perquè a nosaltres ens resulta rendible, tant si després es col·loquen com si no. Així que l'educació va començar a passar, a entrar dins la universitat, va deixar d'estar al que s'anomenaven les escoles normals i va passar a la universitat sense que ningú es plantegés molt bé com encaixarien aquestes dues vies de formació. I això va crear moltes de les queixes que vivim en l'actualitat. Els professors del futur dediquen massa temps a aprendre com ensenyar, fent cursos de mètode d'ensenyament, poc temps en la formació pròpia sobre l'assignatura que hauran d'ensenyar i poc temps a les escoles fent pràctiques. A les escoles normals, que tampoc no vull doncs, dir que fossin perfectes, ni molt menys, tenien els seus problemes. Allà, doncs, per exemple, un professor d'història seria professor d'història i professor de mètodes d'històries. El professor de matemàtiques ensenyaria matemàtica i també didàctica de les matemàtiques. Però quan la docència va passar a la universitat, ja tenien allà un departament de matemàtiques, una facultat de mates, una facultat d'història, així que la facultat d'educació va passar a ser independent i allà només ensenyaven pedagogia, diguéssim, els mètodes d'instrucció. En canvi, la matèria s'ensenyava en un altre lloc. S'ensenyava doncs, a la facultat d'història o a la facultat de matemàtiques. Hauríem de saber millor com funciona això a Finlàndia. Però als Estats Units es pensava doncs, que l'estudiant aniria doncs, entre la facultat d'història o la facultat de matemàtiques i la de mètode, és a dir, pedagogia. I, sisplau, que no hi hagi comunicació entre uns i els altres, perquè això s'ho haurien de muntar els estudiants com poguessin. Alhora, doncs, el Ministeri d'Educació va començar a créixer. Havia de capturar tants crèdits com fos possible. Cada vegada que un alumne anava a classes de mètode, diguéssim, de pedagogia, doncs aquell departament tenia més diners, podia contractar més professors, etcètera, etcètera. Si l'alumne anava a fer cursos de continguts, és a dir, d'història, per exemple, perdien diners. Per tant, les facultats d'educació no només pensaven en com formar els millors docents, sinó quina estructura els permetria donar-los amb ells o rebre a ells més potència econòmica i acadèmica. També hi havia moltes altres pressions sobre quant de temps es passava a les aules. A les antigues escoles normals tenien, com es diu a Finlàndia, doncs els seus propis laboratoris de formació, unes escoles que treballaven amb ells, on hi havia professorat, etc etc. La majoria de les grans universitats no volien tenir escoles com satèl·lit, així que van doncs, establir partenariats amb les escoles locals i van contractar gent que tenia un estatus molt inferior, que era molt més júnior, per supervisar els que treballaven en aquelles escoles. I era doncs, l'alumne qui havia d'anar oscil·lant entre l'escola on feia les pràctiques i la facultat com de pedagogia d'educació. Això és un sistema imperfecte, com a mínim doncs això era un context que després va donar peu a molts dels problemes que tenim en l'actualitat en la formació del professorat. En els anys 80 van començar a fer-se grans esforços per reformar la preparació del professorat. Un grup que s'anomenava Holmes i després la Corporació Carnegie de Nova York també va fer un gran estudi sobre la formació del professorat i aquests grans estudis i d'altres van dir hem de replantejar-nos com es forma els professors, hem de ajuntar el contingut i la metodologia. Hem de crear una estructura on els alumnes passin molt més temps treballant sobre el terreny, però no només sobre el terreny, sinó que dediquin més temps a estar a l'escola primària o a l'escola secundària i que ho facin supervisats, sisplau, amb un feedback constant, informació, retroalimentació, perquè així puguin
créixer i formar-se des del punt de vista intel·lectual i pedagògic alhora, aquests alumnes. Moltes universitats van adoptar aquesta mena de programes. La universitat a la qual jo vaig treballar doncs, era un resultat d'aquesta mena de filosofia. I va haver molt un gran brou de cultiu, diguéssim, per unir la teoria i la pràctica, per unir el contingut i la pedagogia i per millorar la formació dels professors. Aquests van ser passes capitals per millorar la formació dels professors. I a mi sempre m'ha sorprès que una cosa és llegir a John Dewey o pensar en les teories de l'aprenentatge quan està un assegut a l'aula de l'escola i, en canvi, és una situació totalment diferent pensar en les teories d'aprenentatge o a John Dewey quan un s'ha passat les darreres 6 hores intentant que una classe funcioni amb un plegat de nanos de 8 anys que estan tots allà excitats i no obeeixen, o adolescents que no volen saber res de la història dels Estats Units. Penso que aquesta mena de canvis han millorat molt la preparació del professorat en moltes universitats. En canvi, en altres universitats, fins i tot de les mateixes ciutats, doncs un pensava, bé, no passa res, això és una moda i ja i nosaltres continuarem fent les coses com sempre. Jo he estat defensor dels programes universitaris en gran part durant molt de temps i una de les coses que em fa ràbia és que a tots ens posen al mateix sac. Hi ha algunes facultats que s'han reformat molt i d'altres que no han canviat des dels anys 80. En canvi, Bill Keller i altres que escriuen al New York Times doncs ens posen tots en el mateix sac com si fossin part del mateix. Arthur Levine, que va fer un gran estudi sobre la formació del professorat a principis del segle XXI, va calcular que aproximadament el 25% de la formació de professorat que es feia des de la universitat s'havia redissenyat totalment a la darrera dècada. I això doncs, ens porta a pensar que el 75% no s'ha renovat. Aquí hi ha algun problema, no? I en aquest context, cada vegada hi ha més gent dins o fora de la universitat que hagi dit que jo és que ja em rendeixo, la universitat no canviarà mai. No canviarà mai prou de pressa. Hem de trobar una altra manera de formar els professors. I en aquest context és on arriben aquestes escoles de formació alternatives. En els anys 90, Princeton Senior es va escriure una nova tesi que suggeria la creació d'una nova organització, Teach for America, que és una organització que ara és d'abast mundial. Allà el que feien era contractar, atraure els millors estudiants de la universitat perquè es dediquessin a la docència. Ells pensaven, sí, nosaltres agafem els més bons de les universitats, els donem unes classes de formació a l'estiu, doncs seran molt bons professors. Crec que ara les coses s'han sofisticat molt més, hi ha molt més part de fer de mentors, de suport, molta més tasca constant i en molts llocs hi ha el requisit que si algú continua treballant com a professor més de 2 anys, doncs haurà de treure's un màster sobre docència o pedagogia. Aquest és un model molt interessant, però que significa és que el màster passa a ser una reflexió sobre una pràctica que ja tens. No és un màster sobre una cosa que no coneixes, que no has practicat mai. Jo em preocupo, perquè si només creem programes de 5 anys en lloc de 4 o 3, afegint més del mateix, mai no tindrem el que necessitem per anar on volem anar. Si pensem en reestructurar de manera que surts de la universitat i dediques temps i passes temps a les escoles i tens aquesta experiència, adquireixes experiència com a mestre d'una escola de Harlem de Nova York, jo ho vaig ser i recordo la por que tenia cada dilluns al matí. Jo aquella experiència crec que m'ha fet un millor investigador i un millor formador de mestres. I si això ho fem i fas això, llavors tornes, entens la teoria de l'educació i llegeixes diferent, ho dèiem amb l'Eduard ahir, llegir una obra per primera vegada, quan jo era estudiant, vaig llegir la pedagogia, The Pedagogy of the Oppressed, que suposo que haureu llegit, i pensava, és que no sé de què parla, no sé de què parla. Llavors vaig marxar de la facultat i vaig estar a la comunitat durant un temps i una mica em va dir, per què no llegeixes aquest llibre? I resulta que el mateix llibre ja ho explicava tot el que estava intentant fer i que no feia gaire bé, per cert. I el mateix podem dir del John Dewey, de la teoria de la pedagogia, és diferent el lloc i el context. Tenim, doncs, que sorgeix Teach for America
I alhora les autoritats en educació a Nova Jersey van dir ja en tenim prou, ja tenim prou entre mans, crearem la ruta alternativa, els líders a Boston van crear el programa de residència per a mestres de Boston i ha anat creixent aquesta alternativa, la via alternativa. I com el que indicava abans, ja ho suggereix, això es va fer molt popular, es va fer molt famós als Estats Units, els diners federals, els legisladors estatals, algunes fundacions de gran prestigi del país, la via alternativa, Teach for America, els programes de residència, totes aquestes altres vies, en moltes, bé, rebien força fons. A vegades és frustrant quan jo a vegades em tomen una proposta, doncs em frustro, però crea el moment tan interessant que és en el que estem immersos ara mateix. I la pregunta és, i ara on anem a partir d'aquí? Què fem amb tot això que tenim entre mans? El Consell per l'Acreditació, la nova agència d'acreditació que s'acaba de fundar, ha presentat una llista de criteris que creuen que s'ha d'aplicar. Ja mirem, programes universitaris o un proveïdor alternatiu. L'any passat jo vaig tenir una ocasió fantàstica, vaig poder fer un seminari amb 9 alumnes de grau i ells van afegir 3 criteris més, per tant ja no són 5, sinó que són 8 per el que hauria de ser l'excel·lència en la formació de mestres, i això ho enmarco, és un context nord-americà i podeu ignorar el que no se us apliqui, però volia esmentar alguns d'aquests criteris, no tots, perquè em sembla que ens ajuden a l'hora de pensar i plantejar-nos què és o què hauria de ser l'excel·lència a l'hora de preparar els mestres. En la nostra perspectiva, la meva preocupació és aquesta, principalment, com assolir l'excel·lència. Cobrar el sou també està bé. I no m'importa si és a la universitat o fora de la universitat. A mi em preocupa, i molt, que hi hagi excel·lència i no mediocritat. S'ha de ser excel·lent i no mediocre. I si podem arribar a un pacte i acceptar uns nivells del que són l'excel·lència, del que és i no és excel·lència, podem convertir programes universitaris en més bons, anar-los seleccionant. Els criteris serien, evidentment, el primer, per exemple, el contingut i el coneixement pedagògic. I això és un debat, aquells que diuen que els mestres han de saber contingut. Si has d'ensenyar història, doncs has de començar per saber història. Si has d'ensenyar ciència, has de saber molt de ciència. Han de saber del contingut, d'acord? I llavors, pel camí, d'alguna manera, el mètode didàctic ja l'aniran aprenent, diu una corrent. Hi ha gent que ha nascut amb l'actitud, altres no. Amb l'aptitud i altres no. Bé, després, el nivell de contingut, per tant, és important. Com diu i sap l'Eduard, jo vaig escriure una legislació per Massachusetts que, de fet, es requereix un grau important, un títol, que certifica els coneixements. Això és una cosa que jo vaig fer, el coneixement del contingut. Després, el mestre ha de tenir, ja vulgui ser mestre d'infantil o de primària o de secundària i ensenyi matemàtiques o ciència o anglès o el que sigui, ha de tenir aquesta base de coneixement, per tant, contingut. Però també ha de conèixer el contingut pedagògic, el coneixement pedagògic, és a dir, com, en altres paraules, com fem que un nen petit que potser no té la base, com un adolescent que està avorrit fins a la societat, com aconseguim motivar-lo i que li interessi la matèria que expliquem. Ara puc dir, jo conec bé la història del meu país, conec bé la història de Nord-Amèrica, però això no vol dir que tots els meus alumnes de sobte es fascinin per la història del meu país. És una destresa diferent, tinc el coneixement, però potser no els implico, potser no els entusiasmo. I abans de donar, diguéssim, la llicència a algú per ensenyar, ha de tenir aquestes dues competències. L'una sola o l'altra sola no és suficient, s'han de combinar totes dues. En segon lloc, crec que hem de construir una oportunitat més experiencial en els programes de formació de mestres, a tots els nivells. A la Universitat de Nova York, que és on dono classes ara, jo sóc responsable, entre altres coses, del primer curs, el primer que els ensenyen en la formació de mestres, era el curs introductori, ja a nivell més de grau, per exemple, més
doctor o en el primer semestre del màster. Doncs bé, en començar vaig pensar que el currículum bàsic era sòlid, era bo, però que necessitava afegir algunes coses sobre la teoria de l'aprenentatge, però hem anat avançant amb els cursos des del campus de la universitat, a les universitats públiques de l'Estat, encara tenim qüestions amb el pressupost, però en fi, donem les classes entre un mestre en pràctiques i un professor universitari, un catedràtic. El fet que els meus alumnes ara estiguin en una taula, taules que els van petites normalment, pupitres que els queden petits, i estan en aules amb un mestre que una hora abans estava ensenyant nens, no? De vegades tenen l'oportunitat d'observar fins i tot aquells alumnes, o que els alumnes entrin i participin també de la classe, el fet que facin servir els mateixos lavabos que aquells alumnes, això ha canviat la manera de que parlen de John Dewey. Per què? Perquè tot es contextualitza. Després em vaig convertir en el gran defensor dels programes de residència. La noció és, abans de semestre has de passar un any sencer en una escola pública o en un entorn escolar, diguem-ho així, treballant amb un mestre, fent de co-mestre, si vols, en una aula, en una classe, on puguis aprendre la dificultat i la fascinació i l'entusiasme i la recompensa quan l'alumne finalment ho entén, la gran frustració quan no hi ha manera, per diferents raons, i reflexionar sobre el que has fet bé, el que no has fet tan bé, i veient en aquell any escolar sencer quin ha estat el progrés, quina ha estat la situació. En molts programes universitaris es necessita un període de pràctica sempre, en tot grau universitari. Jo diria que això a vegades és massa curt, és un període massa curt. Si tu entres en el nostre calendari, per exemple, a octubre, mes d'octubre, i t'estàs fins a desembre per fer pràctiques, t'has perdut la primera setmana, que és fonamental, final d'agost, principi de setembre, en què el mestre marca una mica les normes de la classe, no? Tothom que hagi ensenyat sap què significa la primera setmana. Marques les normes del joc. Senyors, jugarem a això. I si perdem la primera setmana, es passa tot l'any preguntant i com s'ho fa per tenir-los tots a ratlla? Quan estan... Clar, les normes ja les han marcat, ja les han treballat. Si arribes a la primavera i t'has perdut el període abans de les vacances de Nadal en què estan tots obsessionats amb el que els portaran els Reis i no tant què estan fent, clar, no entén com és el ritme de l'any escolar. Per tant, jo crec que s'ha d'entendre el ritme del calendari escolar, i perquè aquestes són oportunitats de pràctiques fabuloses. No només estic fent pràctiques, d'acord? Sí, però així ho vinculem amb la reflexió, és a dir, faig pràctica, reflexiono, faig pràctica, reflexiono, seminaris a les tardes, als vespres, als dissabtes, que ho enllacen tot plegat, i pots reflexionar sobre el que a vegades no va funcionar. I això és molt més eficaç. A vegades tenim no? Aquesta manera d'ensenyar les coses com molt instruccional, t'ensenyem el que has de saber, fas una mica de pràctica i ja està, ja pots anar i ensenyar. I això no funciona així. Un parell de coses més que se'ls van acudir als meus alumnes. En la formació de mestres, clar, si no parlem de costos, no estem sent realistes, i jo crec que és una cosa que hem de tenir ben clara, ho hem de pensar. Com, no sé, a Catalunya... A mi, jo tinc molta enveja, de Finlàndia, que la formació de mestres sigui gratuïta. No és gratuït en el meu país, no és gratuït als Estats Units, i per això segurament han tingut tant d'èxit els programes alternatius. Teach for America és un programa gratuït i t'ensenya a ensenyar. I, per tant, això pogut fer que puguin atraure gent de molt nivell que no volen deixar de guanyar els seus diners i els seus sous, però tampoc volen pagar unes matrícules caríssimes. Hi ha universitats que ho han fet molt bé, em refereixo a l'hora de donar ajuda econòmica pels futurs estudiants. Stanford, per exemple. Stanford és una de les universitats més cares dels Estats Units. El president, el director, va dir que aquesta carrera és molt important i li va dedicar 20 milions de dòlars a crear un fons que doni finançament per la gent que vol estudiar-ho. Per tant, si entres a Stanford en aquest programa, que és molt selectiu, és molt exclusiu, en realitat acabes pagant res.
res i menys fer el màster, em refereixo, perquè tenen una gamma d'ajuda financera que és molt àmplia i altres universitats també, que també són caríssimes, i la majoria doncs, no tenen aquesta ajuda. No només les universitats privades, totes són més cares, lògicament, i en la majoria que ofereixen el màster, si vols anar a fer aquest màster en formació de mestres, pot costar des de 60, no sé, de 52.000 dòlars, per exemple, seria l'equivalent només de matrícula, 50 i pico mil, clar, que algú pagui aquesta quantitat en una professió que encara no té ni la recompensa financera necessària ni l'estatus social que tenen altres carreres, doncs és difícil. I fins i tot en les universitats públiques més famoses, potser la meitat ho ofereixen, però en general em refereixo, no és gratuït estudiar aquesta carrera en el nostre país, i jo crec que ens hauríem de mirar bé, hauríem d'estudiar bé. Una altra qüestió que volia esmentar, jo crec, com que anem replantejant-nos la formació dels mestres, universitària o via alternativa, hem d'implicar a més actors en aquest debat. Un col·lega meu de la Universitat de Washington, en un estudi seu, diu que s'ha de canviar el paradigma en aquells que, en els que compta el coneixement i l'experiència, en els nous programes de preparació de mestres. Es necessiten comitès formats per professors universitaris i pares i professors en pràctiques i líders de la comunitat i potser líders del món empresarial. No tots tenen totes les respostes, està clar, però cadascú té part de la resposta. No estic dient que jo com a professor catedràtic dic, jo com que no sé res, digueu-me què he de fer, com ho he de fer. No, jo vinc amb la meva opinió i la gent que doncs ha estat ensenyant té la seva opinió, la gent de la comunitat té la seva perspectiva i tots junts crec que podrem trobar noves definicions d'excel·lència, definicions que encara no hem inventat. La noció que la universitat és el repositori de tot el coneixement i com que jo tinc un doctorat, jo sé i jo t'ensenyo i tu no saps i tu m'escoltes, això no funciona. Simplement en l'era moderna no funciona i no hauria de funcionar i no hauria de ser així en una democràcia. Els meus alumnes també plantejaven una altra qüestió i és que necessitem molt més suport, és a dir, mentors, atenció, és a dir, per molt bo que sigui un programa de formació de mestres, quan un es gradua, quan un acaba, és mestre, val, de sobte ets mestre, quina tonteria, no? Quina ximpleria, no té sentit. Aprendre és un continu i molta gent, sovint organitzacions independents han creat programes de mentoratge i de suport per als mestres en els primers anys, donant feedback i la mateixa conversa que es dona en els programes de residències. I en la nostra fundació Woodrow Wilson ho comentem. Tot això ha de començar des del dia que entres en la formació de mestres, no el dia que acabes i surts i llicències, no, és un continu, ja sigui la universitat o el proveïdor alternatiu, has de començar des del dia que entres fins als 3-4 anys que has començat ja a exercir la professió. He parlat de tots els meus problemes, els que tinc al meu país, i estem ara com a mínim a punt de poder tenir un autèntic debat, i això és fantàstic perquè crec que ens donarà solucions. Si és cert, com deia el professor Labonen, que la sanitat i l'educació són les dues coses vitals que ofereix la societat per als seus ciutadans, la preparació dels mestres del futur és un del tema social que més ens hauria de preocupar. Aquesta conferència i aquesta empresa i aventura que teniu a Catalunya és vital pel que serà la Catalunya o l'Europa o l'economia global del segle XXI i la societat global. Com serà? Sense una gran qualitat a l'hora d'ensenyar els nostres mestres, els mestres no rebran la preparació que necessiten i que mereixen per tenir èxit en el segle XXI. En una economia que mou, a més, es mou tan de pressa, d'industrial, basada en el coneixement i en la creació també de societats democràtiques, les societats que tots volem i on volem viure.
De manera que és la feina d'aquests programes, ja siguin a la universitat o per via alternativa, treballar junts, han de treballar junts per trobar, no un programa ideal, jo no crec que trobem el programa ideal, sinó estàndards, uns criteris, vies diferents, múltiples, que arribin al mateix nivell d'excel·lència i que garanteixin que tots aquells que entren en la professió tinguin el coneixement fonamental, l'experiència fonamental abans d'entrar en una aula com a mestre, com a un mestre més, i tinguin el compromís de cara a aquells nens o aquells nois que seran eficaços i crear les escoles que volem en el segle XXI. Gràcies. Thank you very much, Jim. As you could see... Moltes gràcies, Jim. Com heu vist, els pensaments del Jim són d'allò més provocadors i a més s'acosten força al nostre debat. Moltes de les coses que ell explicava enllacen bé amb la nostra realitat. Hi ha una cosa potser que és diferent, jo crec que és la part econòmica, però potser no tant, eh? Ho parlàvem i dèiem, d'acord, no tenim diners nosaltres per oferir gratuïtament aquesta formació com fan a Finlàndia, tampoc podem pagar tantíssim per un màster en pedagogia o en educació, però sí tenim la capacitat de cobrir, en canvi, la formació dels futurs metges, no? Amb aquests programes de residència, podríem fer el mateix, un terç, per exemple, no? Dels alumnes de pedagogia, podríem tenir, no sé, més inversió, moltes de les coses que ens podrem imaginar, inclosa la residència, seria possible amb el pressupost actual, probablement. Dit això, vinga, penseu preguntes, debat, és el moment d'obrir el torn de preguntes. Endavant. I have a question. Sí, jo tinc una pregunta. Em sembla que és una gran idea tenir aquesta pràctica, però teniu prou escoles amb bones pràctiques? Perquè aprenguin els futurs mestres bons hàbits i no mals hàbits. Jo recordo quan els meus fills anaven a escola, recordo que les classes anaven molt marcades pel llibre de text i hi ha la indústria darrere i que és molt conservadora del llibre de text de torn. No sé, és un problema a l'hora de formar els nous mestres? Em refereixo a això, a adquirir bons hàbits i no mals hàbits. Aquesta pregunta dels bons i mals hàbits és fonamental perquè mai no trobarem la classe ideal amb el mestre ideal. No? Aquesta és part de la raó per la qual jo aposto per l'any de residència. Si aquell mestre, candidat, diguéssim, està en programa de residència i li ensenyen coses o aprèn el que no s'ha de fer, el fet que això ho puguis experimentar com a mestre encara aspirant, que després tens un seminari i pots comentar-ho, no? I li pots dir al mestre, això que has fet a mi no m'ha acabat d'agradar, potser jo ho plantejaria d'una altra manera, no? Això és més eficaç que el que veig a vegades, massa sovint ara, i és que algú que ja s'ha llicenciat surt d'un programa, és contractat com a nou mestre en una institució i després hi ha els tres sèniors del menjador que li diuen, el que t'han ensenyat, ni cas, aquí t'ensenyarem nosaltres el que has de fer, d'acord? És molt cínic, però és així. Has de saber de quins programes estàs treballant. Un mestre que aspira a ser mestre i pot cometre els mateixos errors i pot acabar en aquella mateixa aula, però té temps i espai i el moment de debatre sobre el que podria o no podria ser un error, una errada o un mal enfocament, perquè potser quan ell ensenyi sol no vol fer-ho o no vol anar pel mateix camí, això crea el tipus de context que l'ajuda després a crear el seu propi conjunt de valors, quin és el teu,
el teu esquema pedagògic, no? Filosòfic. Jo crec que de vegades intentem que crear el mestre ideal per la classe ideal. I com que tu has treballat a Boston, ho saps, saps de què parlo. Normalment el mestre el posen a la classe pitjor d'entrada. Si has après en un entorn idealitzat, no tens la destresa per afrontar-te aquestes dificultats, aquests obstacles. El diàleg és una manera de respondre a això, el diàleg previ. I tenim el problema amb els llibres de text, i si tinguéssim la vareta màgica podríem arreglar-ho tot. No sé, amb la nova generació de mestres, fins i tot encara que tinguin els mateixos llibres de text entre mans, segur que trobaran la manera de llegir-los d'una altra manera i de fer-ne alguna altra cosa. Els podran fer servir, diguéssim, amb menys perill, diguem-ho així. Un, dos, tres. Ok, then I'm following. Doncs hi vaig jo. Per què no diem alguna cosa més? Per què no parlar una mica més de la recerca i de les escoles? Perquè una de les coses que vas dir ahir és que teniu aquesta mena de trencaclosques entre universitats que se centren en la recerca i que demanen als seus acadèmics que es classifiquin o que es puntuïn en funció de la seva producció acadèmica i científica, i d'altra banda tenim les escoles d'educació que han de fer alguna mena de recerca que tàcticament després no és gaire útil per a les escoles mateixes. Jo penso que aquesta és una de les grans tensions que jo visc en la meva vida professional mateixa, i voldria parlar més amb els companys de Finlàndia i d'altres llocs sobre quin és el paper de la recerca en la preparació del professorat. I entre els professors de les facultats de pedagogia o de formació de professors. Perquè d'una banda volem que els que estan formant els professors del demà siguin, doncs, òbviament professors actius, acadèmics actius, i no voldria desencoratjar de cap manera la promoció de les activitats de recerca entre els professionals que després ensenyen als futurs professors, de cap manera, no vull descartar-ho, però d'altra banda em preocupa molt, i aquí estic sent molt específic respecte al que passa als Estats Units. Ara que quan la preparació del professorat va passar a les universitats en els anys 50 i 60, el que va passar a molts dels professors universitaris és que van entrar en un model universitari on o publiques o mors. Si no publiques, no podràs conservar la teva feina ni tindràs un ascens a les universitats dels Estats Units. I el resultat és que gran part dels articles de recerca que es publiquen ningú se'ls llegeix mai. Això és una cosa. I d'altra banda, els professors, sobretot els més joves, professors universitaris, doncs hi ha una gran pressió per no passar gaire temps a les escoles de pràctica. Sí que passen temps amb els seus alumnes, però després han de passar a treballar al despatx, no?, en els seus articles de recerca. I a mi m'està, en el fons, posant una mica nerviós. Jo estic demanant als professors recents, a veure, als nous professors universitaris, doncs se'ls ha d'animar a que publiquin articles en les grans revistes, perquè si no, no podran conservar la seva feina. Però això èticament tampoc m'agrada, perquè voldria que passessin més temps a les aules amb els seus alumnes que estan formant-se com a professors. M'agradaria que en aquesta conferència doncs en parléssim més, no?, de com es gestiona això en altres països, perquè jo crec que tenim aquesta oportunitat fantàstica de fer recerca, però alhora dedicar més recerca o centrar la recerca en qüestions molt més pràctiques sobre què està passant a dins les aules de les escoles. Jo, als meus alumnes, a una de la classe els vaig demanar que fessin un assaig, una mena de tesina, i els vaig demanar que anessin a les escoles i que preguntessin als professors quina mena de recerca els resultaria útil amb ells en la seva pràctica quotidiana, i després elaborar-ne un que fos útil per a aquells professors que es trobaven en actiu. Això no és gaire comú, però això sí que comença a ser més útil. O tornant a la pregunta anterior, escriure un llibre de text no es considera recerca? Doncs a veure, necessitem millors llibres de text.
jo n'acabo d'escriure en un de llibre de text, o sigui que vull canviar la norma, no? Sí, és important que tinguem millors materials per ensenyar a les escoles i jo no voldria que em veiessin a mi com una persona que s'oposa a la recerca, en absolut, però crec que ens hem de replantejar el paper de la recerca i el tipus de recerca que hem de fer per preparar els nous professors. Gràcies. Allà hi ha una mà aixecada. Tiro més a la boda i després anem allà. Thank you. I'm curious about your opinion. A mi m'agradaria conèixer la seva opinió, o la teva opinió, sobre Teach for America i altres institucions alternatives de formació de professorat i comparar, que me les comparés amb les formacions via universitat, les formacions tradicionals a les quals vostè participa. Què és la meva... A veure, quina és la meva opinió sobre les formacions alternatives Teach for America i des de la meva perspectiva de professor universitari. A veure, jo no criticaré ningú fins que ningú no trobi un model millor dels que es veuen en altres llocs. Crec que tots podem aprendre molt a mesura que anem avançant en les nostres vides i carreres professionals. I ara m'agradaria donar una resposta que té dos vessants. Des de la meva perspectiva com a professor universitari, a mi em preocupa veure als Estats Units aquesta mena de... una mica com de desafiament, no? De repte. Molts dels alternatius, no només Teachers for America, estan dient que les universitats són molt dolentes i a les universitats, en canvi, els de les universitats estan escrivint constantment articles que expliquen que són molt dolents els de Teach for America i altres formadors alternatius. Jo crec que aquesta mena de... estira i arronsa, no és gens productiu per al que nosaltres volem fer. No crec que tinguem la mena de recerca que ens fa falta per poder establir aquestes distincions i crec que gran part de la recerca que tenim nosaltres està molt marcada per el resultat que vol obtenir l'investigador. Algú, doncs, es va fer investigació sobre Teach for America i jo vaig trobar tres estudis que analitzaven molt a fons els resultats dels que es graduaven a Teach for America i els resultats dels que venien de les universitats. I un d'aquests estudis era molt clar i deia que els que es formaven a les universitats eren millors professors que els que venien de Teach for America. L'altre estudi, el finançat per al govern, deia que a Teach for America tenien resultats molt millors que sortien de les universitats. El tercer, que és l'únic que per mi tenia credibilitat, deia que tots dos més o menys acabaven igual. Així que dos d'aquests tres estudis estaven equivocats. Jo senzillament he de descobrir quin dels dos estan equivocats, perquè tres estudis, tres resultats diametralment oposats. M'agradaria molt aconseguir que s'establís un diàleg una mica diferent entre els punts forts i els punts febles dels diferents plantejaments i com podem aconseguir alguna cosa que els millori tots. No hi ha cap dubte que Teach for America ha augmentat, ha pujat el llistó per als que entren en el món de la docència. Els alumnes de les millors universitats, Yale, hem vist abans l'estadística, són gent que va allà i gestionen el cost de la formació professional d'una manera que no fan les universitats. En canvi, com a persona universitària, jo també penso que a llarg termini voldria que els professors del futur, si és que la docència ha de ser una professió, volem que la gent tingui una bona base teòrica de teories de l'aprenentatge, una bona base teòrica sobre el propòsit ètic de l'educació, clarament, aquest, de la història de l'educació també, que és el meu camp, com les escoles han arribat a ser el que són avui, però crec que podem crear molts camins diferents per arribar al mateix lloc. I com a historiador de l'educació, jo sempre he pensat que el que a mi m'agradaria fer és ensenyar història de l'educació a les persones que ja porten 5 anys treballant com a professors, perquè són els que es plantegen, a veure, com és possible que haguem arribat fins aquí? En canvi, els professors novells doncs s'avorreixen molt amb els nostres cursos o professors sense experiència. Jo penso que podem aprendre de les dues vies de formació. I m'agradaria que els professors es formessin amb els punts forts de cadascun dels dos. Voldria l'excel·lència en la entrada de professors i també doncs, la pràctica i l'excel·lència que ofereixen la universitat per altra banda. Aquí tenim la sensació que algunes de les qüestions amb les quals
que vostè comenta, doncs aquí es reflecteixen molt, perquè els problemes són bastant similars, i voldria destacar-ne dos. Una, aquesta idea que acaba d'esmentar, aconseguir que els professors de, o que els estudiants de recerca vagin a les escoles, preguntin sobre què necessiten vostès investigació i que es faci recerca sobre això, sobre aquest tema que sigui aplicable. I després un altre tema, les necessitats dels professors, hem de tenir present que a les revistes d'altra qualitat, doncs aquesta recerca també ha de ser publicable, així que els joves investigadors trobin unes condicions i uns premis necessaris per poder progressar en la seva carrera professional com a investigadors. I en relació amb això, has parlat de aquesta doble lluita entre què és més important, si tenir una bona formació del contingut de les assignatures com a professor o si és millor ser un bon pedagog i tenir una bona preparació pedagògica. Sempre que hi ha reformes del sistema educatiu, aquí en aquest país passa cada 5 minuts, doncs d'això se'n parla molt. Al final, sembla que vosaltres també esteu primant el contingut. A Europa, en llengües romàniques i també en alemany, tenim una paraula que és la didàctica. Això no es fa servir gaire en anglès, ho sé, però és el coneixement de continguts pedagògics i també tenim departaments universitaris que s'especialitzen en això. És important tenir uns departaments de contingut amb bona reputació, sòlids, però que no estiguin sota el departament la responsabilitat del Departament d'Educació o de la Facultat de Pedagogia. Després hi ha tota aquesta gent que treballa en els departaments de didàctica que fa coses que potser són menys importants que el que fan d'altres, o això es considera, no? Em sembla que això és un problema. Que alguns estaran d'acord amb mi que és un problema. És una llàstima que a Anglaterra no tinguin, o als Estats Units no es faci servir la paraula didàctica. Potser me l'emporto a casa i allà sí que comencem a aplicar-la o a utilitzar-la. Em sembla que, gràcies, perquè has plantejat dos temes molt importants. Començarem la segona. I després tornarem a la primera, que és la més profunda, em sembla a mi. Als Estats Units i en els altres països que he estudiat jo, sempre hi ha aquest pèndol en les reformes educatives, pèndol que va d'una banda a l'altra, però vaja, mai no està en el seu lloc prou temps com perquè les reformes donin fruit. I un dels problemes és que uns diuen els professors necessiten més coneixements dels continguts i l'altre extrem és els professors necessiten més eines pedagògiques i van una mica d'un cantó a l'altre. El que és obvi és que els professors necessiten totes dues coses i amb gran profunditat quan Lee Shillman va encunyar la paraula pedagogical content knowledge, coneixements de continguts pedagògics, volia dir que els professors tinguin uns coneixements profuns de la disciplina que ensenyen a primària i secundària i que, a més, tinguin uns coneixements experts profuns en la capacitat de transmetre aquells coneixements d'aquella disciplina i animar els alumnes, entusiasmar els alumnes perquè aprenguin aquella disciplina, perquè s'apassionin per aquella disciplina en el nivell en què ensenyin. Jo he estat a reunions en què la gent utilitzava com un extrem. No necessitem continguts, sinó només continguts pedagògics, coneixements de continguts pedagògics. No, home, no, això no és possible, això és contradictori. Crec que hem de superar això del moviment de pèndol. Si no superem el moviment de pèndol, no arribarem a l'excel·lència que tots busquem.
I respecte a la primera pregunta, sobre si el tipus de recerca que respongui a les necessitats de les escoles de veritat i si pot arribar, i si aquesta recerca pot arribar a les grans publicacions, la resposta és no. Jo ho faig amb alumnes de grau i que no s'arrisquen a gran cosa, però en canvi això no ho faria a un professor assistent a qui jo li faci de mentor, perquè no li publicaran res. A veure, si tinguéssim una altra conferència m'agradaria parlar de com podria ser el futur de les universitats, perquè a mi em preocupa bastant una estructura de les universitats en general, perquè aquesta estructura veu que l'objectiu principal... A veure, això és una exageració, però pensen que l'objectiu últim del coneixement és ser del tot inútil per la pràctica del que sigui. I això no és així. No és una cosa que tradicionalment hagin fet les universitats. Tradicionalment la recerca universitària ha estat rellevantíssima per les necessitats de la societat. Fa un parell d'anys vaig ser en una conferència i el governador Hunt, que era l'exgovernador de Carolina del Nord, una persona molt respectada, era el que s'ocupava d'educació i se'l posava d'exemple, i deia que quan ell era un nano i estava creixent en una granja a Carolina del Nord, i aleshores a la universitat van descobrir com fer créixer dues panotxes en la mateixa branca, doncs, de blat de moro, clar, i després van enviar gent als camps, a les granges, a explicar tot això, doncs realment va ser impressionant. Si nosaltres volem que les universitats facin recerca rellevant, que facin coses que siguin útils, si volem que tinguin respecte i fons, han de funcionar a un nivell apropiat i poder establir connexions entre la vida real i el que es fa en recerca. Cas següent. M'ha interessat molt aquest comentari que has fet sobre el fet que un dels reptes és arribar a un estàndard adequat sobre com ha de ser la preparació del professorat i l'excel·lència en aquest camp. M'agradaria que parlessis de la diferència que hi ha entre els Estats Units, amb tota la diversitat que té, per intentar respondre els mals resultats obtinguts a PISA en comparació amb Finlàndia. Em refereixo a la direcció de la rendició de comptes dels professors, les proves per professors generalitzades que s'estan fent en el país, i en canvi a Finlàndia l'actitud que tenen és, doncs, la confiança, el professionalisme, etc., que s'ha anat fomentant en un context on no hi ha proves estandarditzades per tots els professors, ni rendició de comptes específica i establerta tal com es fixen als Estats Units. Què me'n pots dir d'això? Inequality. Yes. Hey, you ask me a very... Aquesta és una pregunta molt difícil, perquè jo he participat en aquests debats bastant sovint als Estats Units i sóc dels que estan en la minoria. Sóc dels pocs professors universitaris que demana que hi hagi proves per professors. Així que potser en podríem parlar després durant la pausa, si vols. Però afegiré que a mi m'impressionen molt els resultats obtinguts a Finlàndia quan diuen que respecten la professió del professor i després demanen que els professors facin moltes coses i esperen que ho facin. Jo vaig passar-me 3 dies a Finlàndia. Ja! O sigui que sóc gairebé expert sobre el país, no? Em sembla que és molt fàcil, doncs, d'haurà la píndola i pensar que és meravellós el que fan en un altre país, no? Que cadascú té els seus problemes, en realitat. Però jo crec que als Estats Units el problema és que jo no confio, no tinc confiança en tots i cadascun dels professors que tenim. Debra Meyer, una bona amiga meva, sempre em diu: Jim, has de confiar en els professors, has de confiar que fan una bona feina. I jo li dic: Debra, jo confio en tu, però veig alguns dels professors, perquè passo molt de temps a les escoles de Nova York, i dic, és que veig que hi ha gent que fa unes pràctiques pedagògiques terribles. Parlo amb alguns dels professors que ensenyen els meus nets i, francament, em sembla que no és el que caldria que fessin. Crec que l'Eduard m'acaba de dir que tenim grans bosses de pobresa en la nostra societat i tenim la tendència a
A veure, els sistemes financers funcionen als Estats Units d'una manera que fa que a les escoles dels barris més pobres doncs, contracten professors menys bons, perquè no tenen pressupost per contractar-ne de més bons. Així que potser hauríem d'estar-nos plantejant molt més com buscar alguna mena de mecanisme extern que posi a prova els resultats o que calibri els resultats. Des del punt de vista ideològic, jo penso que tota la societat ha de ser la responsable de la qualitat de l'educació que s'ofereix. No podem dir, hem de dir, posem la nostra confiança en els professionals perquè ho facin bé i ja està, i no ens en preocupem més. No puc dir que el 80% dels pares... No m'agradaria un sistema en què els 80, en què els professors diguessin que el 80% dels pares els estan donant la tabarra. Però vaja, també com a avi penso, a veure, un moment, aquí hi ha una mena de tensió i hem de resoldre-la, no? Aquí hi ha una mena de situació en la que hem de pensar, a veure, com contractem els professors del futur i com els premiem, com els compensem, com podem crear una estructura social que fomenti el respecte per als professors, com paguem un sou adequat en els professors i com podem aconseguir que ser professors sigui una cosa popular, que atragui els millors. Si tenim un 5-10% dels que... Perdó, el dia que només puguem admetre entre un 5 i un 10% dels que demanen anar a les escoles de professorat, aleshores ja m'ho replantejaré, però vaja. Als Estats Units potser no hi ha prou proves, prou exàmens, potser n'hauríem de tenir més. Si volem eliminar la diferència entre els blancs i els negres a l'educació, doncs tinc un amic que diu que deixem de fer proves, perquè així no hi haurà aquesta diferència. Jo penso que li hem de dedicar molta més atenció per veure com podem fer-ho i fer-ho bé. Jo anava a afegir al respecte que la confiança envers els mestres a Finlàndia té molt a veure amb la seva selecció, no? Clarament selecciones, controles tota la formació i llavors confies. Però clar, tot ha d'anar de la mà, les dues coses, exacte. Si no hi ha sistema de selecció, no hi ha control de la formació dels mestres, clar, llavors aquí tens una diversitat enorme i la confiança no pot ser mai la mateixa, no? Sí, està clar. Jo crec que també tenim una cultura... Algunes escoles tenen una cultura d'altes expectatives per tots els estudiants i altres escoles, a mi em sembla, a Finlàndia, que si bé les escoles són molt independents heu pogut crear aquesta cultura. Als Estats Units algunes ho tenen, algunes no tenen, aquesta cultura, i em sembla que hi ha hagut una investigació que diu... que la formació, que l'educació no pot superar els problemes de la pobresa. Clar, va ser una mica desafortunat, però si fas això crees una cultura en la formació, en la professió que diu, bueno, fem el que fem, tampoc aconseguirem gaire res. Clar, això s'ha de superar. Jo voldria realment assemblar-me molt a Finlàndia, però queda una mica de camí per recórrer. Ja és gairebé l'hora de dinar, un comentari molt breu, si em permeteu. Tornant a parlar de la recerca, la meva opinió pel que fa a aquest model, Shulman, que deia vostè que és molt útil als Estats Units, potser és una cosa que li... potser hi ha alguna cosa que li falta a aquest model, perquè tenim el contingut pedagògic, el coneixement, d'acord, però i la investigació? On és la recerca en aquest model? Jo crec que la investigació, la recerca és fonamental perquè el contingut i la part pedagògica cada vegada són més dinàmics, no és una cosa que quan acabes els estudis, quan t'acabes de formar a la universitat o en un lloc alternatiu ja és una cosa sòlida i estable, falta la investigació. Segurament seria important tenir aquest concepte de recerca, no recerca clàssica, científica, sinó més relacionada amb recerca reflexiva sobre aquestes, no sé, sobre aquests temes, en aquesta perspectiva. Gràcies. Jo crec que penso igual que vostè, a veure... En el que deia, em venen al cap també dues coses més.
Quan estem parlant de recerca, de quina mena de recerca volem que facin els mestres que s'estan formant, hi ha qüestions com, per exemple, un programa que ha tingut en compte aquest enfocament de contingut, de coneixement, quin èxit té o quin èxit tindrà en relació amb altres projectes, de manera que podem obtenir dades millors que aquest facin que aquest pèndol ja no vagi tant d'una banda a l'altra. És molt important que tinguem no només una bona recerca, sinó que sigui una recerca no esbiaixada. Jo tinc els meus tres estudis sobre Teach for America. Tots es van fer com a projectes de recerca en les universitats i han de ser millors. Clarament, la recerca ha de ser millor que aquella que vam fer, per començar a respondre a la teva pregunta. Després del que entenc, entenc de del teu comentari i pregunta, és quan parlem de el coneixement pedagògic amb contingut, que ens preguntem quina mena de contingut i en quines circumstàncies s'ensenya. Alguns ho parlàvem ahir precisament, sobretot en l'àmbit de les matemàtiques, però també en història, que és el meu camp, i en altres camps. Pel que jo he lluitat i lluitat perquè hi hagi una formació, una preparació molt sòlida pels futurs mestres en arts i en història. I de vegades em pregunto després què passa en matemàtiques, no? Perquè matemàtiques cada vegada és més complex, cada vegada són teories de les matemàtiques més complexes que s'ensenya, i una cosa com la que pregunta Deborah Ball, que es pregunta com ajudem els nens més joves, els més petits, a entendre la matemàtica, què significa multiplicar, què és una fracció, no? Quin sentit té, per què serveix, entendre també la mena d'errades que cometen els nens. Qui fa recerca avançada en matemàtica no els interessa gaire segurament respondre a aquestes preguntes, i per això vull jo un coneixement matemàtic per la gent que ensenya matemàtica. Però quina mena de coneixement matemàtic? El mateix s'aplica a la història. Quina habilitat és la que et fa llegir un document i entendre el context històric i quina era l'agenda política de l'autor d'aquell text? No vull que la gent memoritzi noms i dates, no és això. El contingut, en realitat, implica molt més coneixement i hem de veure quina mena de coneixement ha de comprendre el contingut. Ens queden 5 minuts més. Jo voldria acabar preguntant-te una cosa que deies ahir. Esmentaves al principi de la teva xerrada, deies que la reforma de la formació dels mestres a nivell universitari és com el canari a la mina, el canari dels miners. I quan apareixia el gas es moria el canari, llavors no es morien els miners. I diu el Jim, la reforma de les facultats de formació de mestres és el canari a la mina de carbó. Because what you're saying is... Això és el que tu deies, oi? El que ens estem afrontant ara a les escoles, a les facultats de pedagogia, és el que es trobarà la universitat en realitat d'aquí 5-10 anys, i ja ho has dit, no? El 40% dels mestres als Estats Units ara venen d'una formació no universitària. No sé si podries parlar-ne una mica d'aquest tema. Sí, el que està bé és d'estar fora del teu país, és que pots dir que et doni la santa gana perquè no estàs a casa, i després quan tornis, doncs, ja veurem. La frase, de fet, era de Mary Brubeck, antic degà, que parlava de... No? Comparava la història del canari, el miner que sempre s'enduia un canari, si moria el canari, doncs ja sabien que allà la cosa pintava malament, que es quedarien sense oxigen i que havien de tirar enrere. Doncs ell diu que la crítica de la formació de mestres és que nosaltres som els canaris en la mina de la universitat, en la mina que és la universitat. El canari respira, encara està viu, el pobre canari. Sabem que la formació de mestres als Estats Units i en molts altres llocs està sent criticada i durament. Jo penso que en els propers 10 anys o 20 veurem
la mateixa crítica, però que s'aplicarà a totes les formacions universitàries. Margaret Spellings, que va ser secretària d'Educació dels Estats Units amb George W. Bush, va crear la comissió Spellings per preguntar-se sobre els resultats d'una carrera universitària. És a dir, la gent realment aprèn? Què aprèn després d'haver passat 4 anys fent un grau, fent uns estudis de grau? I molta gent quedava alleujada quan va deixar el càrrec l'Spellings i va ser elegit Obama, però les preguntes que es formulaven la comissió Spellings segueixen vives. S'acaba de publicar un llibre que es diu Academia, The Academia Drift, i ell, l'autor, parla del poc temps que passen els alumnes en realitat estudiant al llarg d'uns estudis de grau, avui per avui. Per tant, la pregunta hi és i passa per sobre la societat: quin valor té la formació universitària? Les universitats, en realitat, ensenyen de manera eficaç? Les universitats creen persones que siguin capaces d'assimilar aquests coneixements i d'assimilar què significa ser un ciutadà del segle XXI després d'un programa de grau o d'un programa de postgrau? Totes aquestes qüestions estan a l'aire i continuen sent, i molta gent se les formula i es pregunten. Jo crec que els directors de les universitats ho saben, eh? També qualsevol membre de qualsevol claustre universitari potser no, i pensen, doncs, això ja, bé, això ja passarà, que és el que pensaven els mestres fa 30 anys. Jo crec que és molt important que ho pensem, que pensem també en la recerca. Crec que va ser als 80, a la dècada de 1980, Ted Sizer, un formador molt respectat, va escriure un llibre, The Horace's Compromise, es deia. Horace era professor. La paràbola que explicava ell era: Horace va arribar a un acord amb els seus alumnes, que era que ells no havien d'aprendre gran cosa mentre no el molestessin gaire, i ell no havia d'ensenyar gaire mentre la classe estigués més o menys en ordre, perquè ja tenia una altra feina. La feina a l'escola era una jornada parcial, per tant, no n'hi havia. Per tant, no és el mateix, eh? Però la solució de compromís és: no em preocuparé gaire pels alumnes de grau, perquè com he de fer recerca i tinc altres projectes i tinc consultoria per fer, perquè haig d'anar a conferències internacionals i d'anar cap aquí, cap allà, doncs ja faig prou. I els alumnes, mentre no se'ls exigeixi tant a tant i puguin seguir sortint a les nits, doncs ja està bé. Això no és així, eh, aquest retrat, però és prou cert, s'acosta prou a la realitat, i per això el cost és tan elevat. Diu, a veure, què estem fent aquí? En què estem invertint? Això m'hi preocupa, perquè crec que podria crear un diàleg fabulós sobre com la universitat pot replantejar-se el seu paper. Jo ho veig, això, als Estats Units cada vegada més. Una desinversió en la universitat claríssima, com que estan abandonant en el paper del coneixement i de la societat basada en el coneixement. Nosaltres a la universitat crec que ens ho hem de prendre molt seriosament, a avançar-nos el que pugui passar. I no sé, el governador de Wisconsin acaba de retallar el pressupost en una quarta part. No? Doncs anticipem-nos al comentari: va, per què invertir a les universitats? No val la pena. Les universitats han de convèncer la societat. Podem aportar molt més del que la societat creia en el passat. Molt bé, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Jim.